Jo fa 21 anys que visc aquí al barri de Bonavista. Jo vaig arribar el 2004, necessitava integrar-me i vaig venir a l'associació de veïns i al cap d'un parell d'anys o així em vaig ser presidenta. Llavors vam fer com una mica de remodelació perquè era gent de tota la vida que van treballar molt per fer el barri tal com és ara, perquè aquest barri va començar sent un abocador i no hi havia res, era tot terra, hi havia carrers que es van anar fent així i gràcies a la primera associació de veïns es va crear el que és ara Bonavista, amb els seus carrers, amb els seus subministraments. La gent d'aquest barri som molt tranquils. Jo trobo que som gent bastant participativa i el que sí que vàrem intentar és que la gent del barri s'acostés a l'associació local perquè s'ho fessin seu, perquè vessin que era un espai que també en podien gaudir. I hem anat fent moltes activitats per diferents franges d'edat. Si algú ha d'identificar Bonavista amb alguna cosa és sobretot la pujada, quan arribes a Bonavista, que tothom la identifica amb això. La pista que tenim només de pujar, allà sí que és un punt de reunió, sobretot pels nens per jugar, per les famílies trobar-se amb les criatures. I ara el parc que van fer al final del carrer Gòdua, que és on abans hi havia el camp de futbol, i ara s'ha creat un parc que està molt bé per poder anar d'esbarjo o passar i que serveix perquè la gent vagi a caminar per dintre del parc natural. I també tenim el bosc terapèutic, tot això a la part de dalt, però a la part de baix tenim com dos parcs també, un al costat més de Pequín, perquè el nostre barri arriba fins a la carretera vella de la 10, i la plaça del Ginjoler, que en el seu moment també va intentar com arreglar-lo una mica perquè els veïns de la part de baix també se sentin de Bonavista i per veure que tots formem part del mateix barri. Per mi és un barri tranquil, agradable i amable per tota la gent que en forma part.